Imatges dels núvols que vèiem aquest matí de dissabte a molts indrets de Catalunya. Eren núvols fotogènics amb aquests paisatges també d'arbres florits que trobem cap a la comarca del Segrià. I també és notícia aquest dissabte les imatges com aquesta del Pirineu innivat. Hola, i és que durant les últimes hores ha nevat a pràcticament tot el Pirineu, fins a fons de valls. Ha nevat, per exemple, a la Seu d'Urgell, cap al Pont de Suert, i durant aquest episodi no descartem que a les cotes més altes de la Vall d'Aran i zones properes s'hagi acumulat entorn de mig metre de neu nova, i a més, això amb ventades que encara eren importants durant el matí d'aquest dissabte. Amb les imatges del Meteosat veiem en conjunt com tenim pocs núvols, però els més importants se situen cap al Pirineu. Encara aquest matí vèiem com estaven nevant, per exemple, cap al sector de Viella, i el que resta d'aquest dissabte encara tindrem alguna nevada residual, però molt poc important, cap a la Vall d'Aran. Resta tarda amb sol, amb alguns núvols potser més freqüents cap a l'interior, restes de vent cada cop menys important, perdrà força aquest vent, i les temperatures pujaran una miqueta respecte a les de divendres. Tot estirà, però, màximes de 18-19 graus trobarem. Mantindrem, per tant, encara l'avís per vent el que resta d'aquest dissabte, on es poden superar localment aquí als 90 km per hora, i les onades a la Costa Brava als 2,5 metres d'alçada. I dilluns ens passa aquesta nova línia frontal, que és molt poc activa, però pot reactivar una miqueta la nevada cap a la Vall d'Aran. Però aquest diumenge tindrem un dia molt aprofitable, un dia sense vent ja i amb bastant de sol, temperatures mínimes sense canvis, màximes semblants o una miqueta més altes, i tarda una miqueta més enterbolida, amb núvols més compactes cap a l'oest, i aquests núvols corresponen al front que ens ha d'arribar dilluns. Tan sols dilluns esperem amb aquest front alguna nevada cap a la Vall d'Aran, amb aquestes cotes de neu d'uns 1.300 metres, potser algun ruixat cap a les comarques de Girona al llarg del dia. Resta núvols i amb temperatures una miqueta més baixes, i a partir de dimarts temps més estable i amb temperatures a l'alça. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.